Hola, famílies. Mireu, fa uns dies vaig anar a Betxí on vaig escoltar unes xerrades on anaven explicant un poc els pros i els contra de la jornada contínua. En principi, vull dir-vos que jo no és que vull fer este vídeo per a convèncer a ningú. El que vull és que la gent tinga les coses clares a l'hora de poder votar i que pense primer en els seus fills i filles, com fem tots. Val? En aquestes xerrades hi havia dues persones, una d'aquestes era mestre i havia sigut director molts anys d'una escola i l'altre era professor d'una universitat de València i quan jo li vaig preguntar, una sèrie de preguntes que li vaig preguntar, però una que per a mi va ser la crucial, que li vaig dir quants anys d'experiència tenia treballant en xiquets d'infantil i primària, em va dir que cap. Doncs ahir ja veu qui vos està dient una opinió i qui vos està donant una altra, però qui està al peu del canyó amb els xiquets i xiquetes, d'acord? He intentat fer un mini resum de coses que crec que són interessants per a que tingueu en compte a l'hora de votar, val? La jornada contínua ens ofereix distints horaris per a cada família, en quant que la jornada partida no, perquè en jornada partida generalment hi seno a les 12 o 12:30 a migdia, depèn de l'escola. Quina família pot recollir el seu fill o filla a les 12 o 12:30? Ja vos ho dic jo, si treballen cap família. De manera que si és a les 2, la família pot decidir si els deixa al menjador o si no els deixa al menjador, perquè a les 2 sí que pot recollir-los als seus fills o filles i pot dinar amb ells, per a una millor conciliació familiar. Per tant, distints horaris per a cada família. No sé si s'apegarà. Val? Més temps, perquè al ser contínua, igual que en qualsevol treball que tenim els adults, val? Tenim més temps. Si tenim una jornada contínua. Si anem a treballar 5 hores, en aquest cas els xiquets i xiquetes, 5 hores seguides no és tan gran barbaritat. Està clar que l'última hora sempre serà menys atencional que les primeres hores, però molt més atencional que les hores de la vesprada. Com tenim més temps, podem aprofitar aquest temps per a fer esports, música, idiomes, reforç i temps lliure en general de qualitat, per a passar en amistats, en família. Això de l'atenció ja vos ho havia comentat, val? Què vol dir? Que l'última hora del matí, evidentment, serà la que menys profitosa serà, però encara així molt més profitosa que la de la vesprada, les hores de vesprada. Per tant, tenim també menys cansament. S'ha criticat molt que si se fa jornada contínua no hi haurà per la vesprada activitats de qualitat. Això és una difamació perquè les activitats no tenen res a veure, les activitats que s'oferisquen no tenen res a veure en el tipus de jornada. Seran unes activitats iguals o semblants i, a més, al ser de vesprada, quan s'ofereixen les activitats, tenim un plus d'activitats de voluntariat, que sent de jornada partida no el tenim. El menjador. Moltes famílies tenen por perquè se'ls està dient que el menjador menjaran molt tard i demés. És cert, i no vos vaig a dir que no, que en les escoles on és necessari per tema d'espai fer 2 turnos, el segon turno, que generalment són els xiquets i xiquetes més grans, dinen més tard. L'ideal seria que capieran tots en un mateix turno, val? I pogueran menjar tots a una hora més prompte. Però tot i així, què passa quan és jornada contínua? Que el primer turno està dinant, depèn de l'escola, a les 12 o 12:30 està entrant a dinar. I què passa? Que n'hi ha alguns que han acabat d'esmorzar fa poc més d'una hora. Qui té fam després d'haver esmorzat fa poc més d'una hora? En el menjador, a més, també passa que en la jornada partida normalment n'hi ha una mitja de 3 hores, o de 12 a 3, o de 12:30 a 3:30, espai que és massa per als xiquets i xiquetes. A més, és un espai on se solen generar prou conflictes. D'altra manera, només estan 1 hora i mitja per a poder dinar i poc més, rentar-se els dents, poder intercanviar paraules amb els nostres amics o el que siga. Però de seguida comencem en les activitats extraescolars si és que ens quedem per la vesprada. Perquè el que hem dit és que n'hi ha diferents tipus d'horari per a cada família, però no vos he explicat.
En la jornada contínua, de 9 a 2 seria, diguérem, el període lectiu, i després de 2 a 3 i mitja, 1 hora i mitja del menjador, i de 3 i mitja a 5 és el període d'activitats extraescolars que s'ofereixen a les escoles. Per tant, les famílies poden decidir, i poden decidir perquè volen o per lo que poden, perquè realment no els ve bé pel seu treball o pel que siga. Recollir els seus fills o filles a les 2, recollir-los a les 3 i mitja, dinars i dinades, o a les 5. N'hi ha famílies que a les 2 es recolleixen per a dinar amb ells, però que a les 3 es tornen, perquè volen que facin aquestes activitats extraescolars i gratuïtes. Extraescolars lúdiques i gratuïtes, recordeu-lo. Això ja ho hem dit, la diferència entre 1 hora i mitja i 3, menys conflicte, i sí que és veritat que l'hora de dinar se quedaria un poc ahí, que quan n'hi ha 2 turnos, el segon turno és cert que dina un poc més tard. Però també és cert que quan pugen a l'institut, que cada vegada pugen més pronte, acaben també a les 2 o a les 3. Per tant, ja és una manera que és més paregut a l'horari que tindran a l'institut. I els xiquets i xiquetes d'infantil, us vaig a dir una cosa, de vesprada, molts xiquets s'adormen en classe. Quan són extraescolars, que jo estic, a banda de mare, soc mestra, fa molts anys en un col·le que té contínua i que és un CRA, un col·legi rural agrupat, passava abans que se dormien per la vesprada. I ara, els xiquets i xiquetes infantil que se queden per la vesprada, qui té la necessitat de dormir, dorm, que normalment són els més menuts i menudes, i qui no, pot fer aquestes activitats. Per tant, la jornada contínua ens beneficia també la nostra salut. Per què? Perquè tenim més temps per a conciliar l'escola en els esports i en el descans. L'alimentació l'he posat també perquè la salut són fer esport, una bona alimentació i un bon descans. Ens estan dient que en la jornada contínua els xiquets s'alimenten pitjor. No sé jo què té que veure un tipus de jornada o un altre, perquè el menú és el mateix, que se'l puguen menjar un poc més pronte o un poc més tard. I no s'oblidem que l'única menjada que fan els xiquets i xiquetes que es queden a l'escola a dinar és el dinar, però fan generalment 5 menjars al dia. El desdejuni, que es fa a casa, l'esmorzar, que el duen de casa, el berenar, que el prepara també la família, i el sopar. Entremig també estaria el dinar, que és l'únic que els xiquets i xiquetes que es queden al menjador fan fora, diguem, de sa casa, perquè l'esmorzar també el fan fora de sa casa, però el porta la família. Què vull dir amb això? Que dir que els xiquets i xiquetes que fan una jornada contínua poden ser més propensos a engreixar o a tindre obesitat és una mentida. És una mentida perquè de les 5 menjars que fan només farien una a l'escola, sent que es queden al menjador. Les altres les controla la família. Ja que estic parlant del menjador, m'agradaria dir que n'hi ha persones que estan difamant en el tema del menjador. Per què? Perquè resulta que en Betxí s'ha anat passant aquest paper, on un dels punts diu que pot desaparèixer i mos posa d'exemple al CRA, i dic que ens posa perquè no m'he presentat al principi, però jo soc mestra del CRA Espada-Millars fa molts anys, i diu: en el CRA Espada-Millars de Sores i Tales ha desaparegut l'empresa de menjador perquè no era rendible per a cap empresa. Ara és un servici de càtering congelat. Mentira. Que el serveix una vegada a la setmana. Això és mentira. Per tant, vull que quede clar, l'empresa és un càtering d'Alcora, no vaig a dir el nom, però que ens serveix un menjar de qualitat i cada dia i fresc. Per tant, això és un bulo i això és mentir. Resum, que la jornada contínua jo la veig prou més inclusiva perquè ens facilita una millor conciliació familiar. Per tant, penseu abans de votar, sobretot en els vostres fills i filles. Vos torno a dir, jo no soc ningú, vull dir-te, soc una mestra, però sí que estic fa quasi 20 anys al peu del canyó amb els xiquets i xiquetes, a més a més soc mare, i he viscut la jornada partida i la jornada contínua. I jo, com a mare, per a les meves filles, les he vist més felices, més descansades i més atentes amb la jornada contínua. No s'oblidem de lo dels pics d'atenció. L'atenció, evidentment, a última hora del matí és menys
favorable, però molt més millor que en els horaris de vesprada, val? Ja res més. Espero haver-vos ajudat i qualsevol dubte podeu posar en mi en contacte, val? Gràcies.